En el número 4 el que hem anomenat cutrismes, o les coses que hem fet que han fet que aquesta televisió fos més que una televisió. La gent que s'ha disfressat, la gent que ha fet anar la seva imaginació i les coses que hem fet per passar-nos-ho molt bé. Bona nit, des de les alçades. Fot un fred de caldeu. Cada any a l'estiu comença a Cardedeu i a la majoria de tots els pobles la vacunació contra la ràbia. Si cas, sisplau. Aquest és el protagonista de l'espai que tot seguit veurem. Els de Televisió Cardedeu a l'estiu donem voltes i voltes buscant la millor informació. Perdoneu, estava aquí amb una altra butlleta de la Loto Ràpid, però no hi ha manera, no m'ha tocat res. Diuen que toca, de tota manera. Bé, jo ara he perdut els papers i no sé què és el que toca ara. I com podeu veure, encara que no amb tota la seva, amb el seu esplendor, ja que la càmera és en blanc i negre, les nostres roses confirmen aquesta actualitat. Bé, sembla ser que ve una imatge del carrilet, veig el seu president, el senyor Ribas, no? Endavant, això és en directe. Altra vegada situats, suposem que, com podeu comprendre, i repetim, ens fem pesats, però és cert, la manca de local, en aquest cas, comença a ser greu com que acabeu de veure. Bé, dintre. Ja, això és el directe, ja que passen 25 minuts de les 10 de la nit. I ara hi ha res més, sinó que dir-vos que... A veure, un moment. Bé, evidentment, ja ho anava a dir, que ara aquí en directe tenim l'escriptor, el crític de televisió, se'm cauen els papers, el crític de televisió, el polític, el Manolo Vázquez, molt avant. Bé, nosaltres sí que actuem avui en el programa amb una mica de vent, pluja una mica improvisada, però de tota manera molt bona nit a tothom i fins al proper dilluns. Evidentment, aquí han fet massa soroll, però suposo, i perdoni, m'hagi posat la primera que la tenia més a la hora, eh? Aquesta és la meva. D'aquí un mes, el programa 150. Ja han trucat més persones durant aquest reportatge sobre Antoni Comella. Força, Barça! Força, Barça! De tota manera, que comenceu amb bon peu aquest any. I... Ara mateix, també, perquè abans de que marxem d'aquí encara hem de recollir molts trastos i podeu trucar. 846-1502. Molt bona nit. Bé, amics, que us penseu que això va de broma, la veritat és que no, perquè tenim goteres aquí darrere, hem tingut que posar un pot. Llançar-les en l'aire i replegar-ne. Espereu, que tornaré a repetir una mica, n'agafaré unes quantes, eh? Les tiraré i replegaré una. Bé, ens enrotllem tant perquè avui realment tenim poc programa, no? Tenim vull dir... Sí, res. Tenim res perquè tenim... Espera't. Què passa? Que hem de començar, dius? Categoria A. E. M. Categoria B, M, E. Manel! Manel! Per acabar, què hi ha? Ah, que te'n vas anar a Banyoles a filmar, dius? Del llac, veurem imatges del llac. Yo estoy el negrito de l'Àfrica tropical. Perdona, una mosca. Bé, ja us ho contarem després el que tindrem. Endavant, Jordi. Bé, gràcies. Ah, hola, bona nit, ai, diu-me. Bé, el ple comença molt tard, com sempre, bé, un quart d'hora tard, com sempre. Hola, bona nit, com anem? M'heu agafat per casualitat, aquests dies estem treballant i de valent. Bé, fins aquí ha estat el bloc esportiu. Bé, la mama. Les notícies. Malauradament. Bona nit. Hola, molt bona nit. Avui és 30 de desembre de 1984 i avui l'emissió hauria de ser una emissió sonada. També hi haurà a la sala de les columnes de l'Ajuntament de Cardedeu. La coral Cardedeuenca i que va tenir lloc al local de l'Esbarjo durant l'any 1984 i anunciar la propera notícia d'avui.
Els avis, com cada any. Molt bona nit. Avui, en dia 12 de novembre de 1984, comencem una nova emissió de Ràdio Televisió Cardedeu, la número 136. A l'emissió d'avui podreu veure el Cardedeu informatiu. Desitjant que aquesta emissió d'avui sigui del vostre grat, comencem ja, tot recordant que tenim la bota freda al damunt, però no tenim por, i per això havíem sortit al carrer. Bé, temperatures horroroses, no sé, una miqueta potser, haureu notat en els nostres platós. I com no, força referències a la festivitat de Reis, que com podeu veure ens han deixat força regals aquí a Ràdio Televisió Cardedeu. Molt especial, definitivament molt especial, perquè el que hem de sortejar és un xai. Com que em penso que de moment el xai el tenim viu, doncs no hem acabat de gosar de portar-lo als estudis de televisió de Cardedeu. Està a punt? Sí, ens diuen des de control que sí que està a punt, doncs endavant l'entrevista amb el Miquel Oller. Ah, us hem de dir, perdó, Joan, aixeca. El divendres passat, com el segon de cada mes, ple municipal a l'Ajuntament de Cardedeu. Ok. Comprendreu, quan arriben aquestes calors, les mosques es fan insuportables. Ja sóc aquí. Bona nit a tothom. Sóc en Quimet, director general de l'equip número 4 de Televisió Cardedeu. I el realitzador podria tenir algun sistema més de refrigeració, perquè nosaltres no tenim... Com hem pogut veure, era una peça d'humor, una peça refrescant. Com dèiem, per aquestes caloroses nits de Cardedeu que fan suar ja gairebé tothom, i sobretot aquí, amb els focus. El proper dia 29 d'agost, a les 8:30 de la nit, tindrà lloc en el Casal del Jubilat una important cursa de regata. Que no havíem provat mai. Aleshores us volíem dir que, atenció, aquest dissabte 6 d'agost, el pròxim, tindrem teatre, com cada any... Un Cardedeu, sí, ja veiem aquí el 5-0. Esperàvem que això es solucionés i semblava que anava pel camí. Pots seure? Un moment. Perfecte. Sí. Escolta... Com veieu, Televisió Cardedeu, estem mancats d'espai. Però no pas de moral. Diari de l'emissió número 67, avui de la mà de l'equip número 4. Comencem ara un programa dedicat a les festes del Carnaval aquí a Cardedeu. No només la Mili fa home, sinó també la tele. I avui ens agradaria felicitar en el Jaume Colomer, que fa 18 anys. Òbviament, els 18 anys és una data especial. A la proposta... Esperem que els 18 anys li serveixin per centrar-se una mica. Molt bé, i en pas acabar el programa d'avui sense fer unes referències típiques del Nadal. Doncs bé, nosaltres ens disposem a remullar-ho una mica. El profit serà per nosaltres, però a la salut vostra. Doncs ara sí que sembla que canviem d'informació i passem a esports. Bé, amics, donem ja per acabat aquest programa especial mogut fi d'any. Seves càmeres, aquestes en són les imatges. Bon any en nom de tots els col·laboradors. Joan, per què portes bigoti? I ara sí, ja, prou, s'ha acabat. Adéu. Però això no pot ser el que escolta ja. Bona nit. Avui comencem el Cardedeu informatiu amb la notícia, sens dubte, més important de tot aquest any 1991. Avui, finalment, tinc un micro que funciona.